Quina és la intenció de la seva direcció? Com? Que a on va? A la discoteca. A la discoteca. Això no és una discoteca, és una sala de festes, que nosaltres tenim més glamour. Què? Glamour. Si no saps italià, no és el meu problema, Puc entrar? Que no m'has entès quan t'he dit clarament I això? No pots parlar amb algun superior? Sí, vale. Hola, aquí Larry, Alfa Delta. Tot bé? Sí, sí, per aquí tot bé també. Bueno, molt bé. Ja està, ja he parlat amb algun superior. Content? És que conec el jefe. Dic Xavi. Parla amb ell i pregunta-li si puc entrar. O sea, que en la Real Alfa Delta, un tío que es de Xavi, que te coneix, diu, que és... Xavi. Ah, sí. Què fos? Sí. No. Bueno. Vale. Què mires? Que què ha dit? Que no. Ho havia de provar. Cavaller. Que no es pot entrar, Si ha dit que marxava. Sí, ha dit que marxava, però no està fent usufructe de la marxada, I a veure si tindré de fer usufructe indegut de la violència. Tranquil, que ja me'n vaig. Tranquil, no riguis, tranquil, a veure si te tendré de fotrado yo ya en toda la piñata, A ver, aquí tranquil, que está tranquil, que está ahora más tranquil. Tú, yo. A ver, aquí. Camilo VI. Por amor tengo la alma herida. Això sí que és música. Amb les